El Verger ve de lluny. Naix fa 1000 anys, tot i que abans ja habitaven diferents cultures. Viatgem per la nostra llunyana història, passant per les diferents cultures i civilitzacions que han deixat la seva petjada en el que som avui. Saber d'on venim per a saber cap a on volem anar. La cova Esforçada, la cova Fosca, la cova Santa, després del Parc de l'Hongria, la cova del Colom. Sabem que aquests grups estan organitzats al voltant d'entre 15 i 25 persones, que són grups relativament curts, que són grups igualitaris per la seva economia de subsistència basada en la caça, la pesca i la recol·lecció, diguem-ne, són mòbils, són nòmades. És al voltant dels 5.600 abans de Crist. Tenim l'arribada d'estos grups neolítics mitjançant una navegació de cabotatge molt propera a la costa fins a arribar ací. L'agricultura i la ramaderia són la base econòmica dels grups neolítics. Les societats neolítiques són prou igualitàries. Aquestes terres entren en un moment d'influències ja mediterrànies i nosaltres que estem en la zona més occidental també recibim aquestes influències, que majoritàriament són dels grecs i dels fenicis. Tot això portarà a la creació de la cultura íbera. La cultura ibèrica no és homogènia. Dins d'ella n'hi ha el que es diuen els autors antics, diuen tribus o regiones o regios, que són distints pobles diferents, la cultura comuna, rasgos comuns, però en diferències entre ells. Després de la cultura íbera hi ha de l'època romana. Les legions romanes passaven els inverns ací, per als romans creuar, per ahir estaven creuar i agarrar el camí real per Carènia. El segle III, l'imperi romà té una crisi brutal. Comencen a vindre pobles exteriors a Roma a assentar-se. Tot comença a partir del 711, quan una incursió militar des del nord d'Àfrica entren a la península Ibèrica i davant de l'escàs poder dels regnes visigots i a través d'una sèrie de xicotetes batalles i una aliança de pactes, en poc de temps conquesten tota la península Ibèrica. A inicis del segle XI, al 1010, és quan es crearan les segones taifes. És la Florència del segle XI, la taifa de Dénia. És un centre d'estudis teològics, de gramàtica, de poetes. L'organització territorial andalusina es caracteritza pels hàbitats en altura. Després tenim les alqueries, que és la base del poblament. És l'origen de la majoria dels pobles que tenim. El Verger, per exemple, que era era una espècie de rafal, que també és una forma no d'organització, però sí és un terreny que pertany a un personatge important. La conquesta cristiana, la conquesta, en aquest cas, de Jaume I, rei de la Corona d'Aragó, i a aquestes terres arriba el 1244. L'any 1261, Jaume I jura els furs de València, on s'estableixen les lleis i drets. Naix el Regne de València. Cap al voltant de l'any 1300, el senyor del Verger era Francesc Esplugues. Els senyors estaven endeutats de manera crònica perquè eren molt inestables i, degut a això, la senyoria del Verger va canviar de mans en diverses ocasions. Este senyor és un senyor feudal que és el propietari, és l'amo de les terres. Per baix diríem els camperols. El camperolat
és el que marca el 80% de la població. Són freqüentíssims els pleits per l'aigua. Per exemple, al voltant del riu Girona, són continus al llarg del segle XV, XVI, XVII, els pleits per el control de l'aigua en els pobles d'alrededor, Ondara, Beniarbeig, Pedreguer, el Verger, perquè l'aigua és un bé bàsic per obtindre millors collites. El 1505, aproximadament, que és quan la família Vives assoleix la senyoria del Verger, i l'últim senyor de la família Vives és Joan Jeroni Vives. En 1580, després de llargs anys de pleits amb el marquès de Dénia, ven la senyoria al marquesat. Aleshores va quedar més menut, més constrenyit, i es va perdre la fita amb la mar. El rei Felip III és el que decreta l'expulsió dels moriscos l'any 1609. Una volta publicat el decret d'expulsió dels moriscos el 22 de setembre d'aquest any, de 1609, els moriscos tenien 3 dies de temps per a embarcar. Es calcula que van eixir cap a 50.000 moriscos. Què va passar? Que l'expulsió morisca va produir un buit demogràfic extraordinari així en el Verger, perquè el Verger es va quedar completament buit, i entonces el marquès, volent treure profit del Verger, es formalitza la Carta Poble en 1610. És un document amb una sèrie de directrius que regulen tots els aspectes de la vida en aquelles comunitats. La Guerra de Successió comença l'any 1701, sent un conflicte europeu entre els Borbons, amb el suport de la Corona de Castella, i els austracistes, amb el suport de la Corona d'Aragó, que són derrotats per les tropes castellanes. Per als valencians, el decret de nova planta va suposar la pèrdua total de totes les nostres institucions forals. Tot ho perden i es converteixen en províncies de l'Estat. L'arribada del tren deguera ser una fita important en l'esdevenir del poble. En 1881 transforma el que era el tramway de tracció animal en el ferrocarril anomenat econòmic, que era de tracció a vapor, i allarga la línia fins a Dénia. Entonces es conreava la pansa, fins que va vindre la filoxera. Tot això, tot el terme estava cobert de vinyers. Tu portaves pansa allí, pansa, o escaldar, com fora, i veies compte que el donava diners. La filoxera entra per la Marina, que 1904-1905, quan es detecta. I l'efecte immediat és la destrucció en molt pocs anys, perquè este bitxo es maneja molt ràpidament, la destrucció de tota la superfície de vinya. L'efecte va ser immediat, el primer efecte clar i obvi és la emigració. Jo sé que ma mare va anar al Ger i va estar del 35, 36 i el 37 se'n va vindre perquè diuen que anaven a tancar els ports i ella volia estar amb nosaltres i se'n va vindre. Ella se'n va anar, jo tenia 5 anys i nosaltres tot aquest temps vam estar a Dénia, el meu germà i jo, el meu Pepe. I quan a la República, antes de la guerra, vaig anar a escola 6 anys, a Verger. Quan jo vaig començar la taronja ja anava, perquè ma mare ja anava a la taronja. I així era, la taronja era tot empaperar. Ma mare era triadora i jo era empaperadora. Com em vaig ensenyar a encaixar, encaixadora.
Però quan la guerra ja Verger ja es portava taronges, si era la part republicana, i ja es portaven taronges perquè a l'interior. Mon pare mateixa va anar i va estar al front d'Extremadura, Andalusia. L'avió anava a Rinxomar, perquè van tirar dos bombes o tres al tren i encamant anaven a venir Franco, tropa de Franco. Anava. Ma abuela va preparar un cabasset. Un tio Joan, que és panader, era panader, mos portava els bocadillos, ma abuela els omplia una botigueta d'aigua, una manta, i vam demanar plomes a una carnisseria. Vam fer 3 coixinets per meu germà, ma abuela i per a mi. I mon anàvem al refugio, que és al costat de l'Iglésia, a Dénia. I allí estàvem, perquè passava la sirena, que anàvem al refugio, anàvem al refugio amb ma abuela. Jo tenia 5 anyets. El meu germà anava fent 7. I allí estàvem, allí menjàvem el bocadillo, bevíem la botigueta, i quan tornava a passar la sirena, que els avions ja havien tirat bombes, ja se n'anaven, a casa. Jo de la guerra el que me'n recordo és això. A la guerra es van morir 1 milió d'homes o persones. I després, en la repressió, què te cuento? Ahí sí que va haver de tot. Un d'homes tancats, afusellats, misèria, fam. Jo soc xiquet dels anys difícils, dels anys de la fam. Després de la guerra vam patir molt, vam patir. Havia fam, però quan tots tenien uns trossets de terra fent hortalissa. Mon pare era llaurador, resulta que li ajudava tot el que podia. Tot un hort. Llaurar és el que més m'agradava. Llaurar. No te pots pensar. La maleta de la migració, de les dones. La migració europea, molt potent i molt important també en aquestes comarques, vindrà acabada la Segona Guerra Mundial. La joventut meua ja se'n anava a Alemanya, a Suïssa, a Anglaterra. Que el meu germà m'escriu i em diu: Maria, així es guanya diners i això és molta calma i és molt bonico. I aquest mateix dia me'n vam anar a Mònaco. Jo me'n vaig anar al 58 i vaig vindre al 70, a netejar cases. Hi havia més llibertat allà? Més, però un muntó. I la van tractar bé a vostè? Molt bé. El Verger, poble on ningú és foraster. I així n'és. Està bé això o no? Ja està? Som indígenes, fenicis, grecs, ibers, romans, germànics, africans, castellans, catalans, mallorquins, valencianes, de la Marina i del Verger. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, portem dir la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde, cantem la cançó primera, la que cantaven les dones, per a suportar la feina cantem a la gent del poble.
meua xiqueta és l'ama del corral i del carrer, de la fulla de la parra, de la fulla de la parra, de la flor del taronger. La meua xiqueta és l'ama. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, portem dir la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde. Cantem la cançó primera, la que cantaven les dones, per a suportar la feina cantem, cantem a la gent del poble. Venim de llum, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, venim seguint una senda d'estels, perquè la llum no mos falte. Venim seguint una senda d'estels, perquè la llum no mos falte.